La globalització ens ha portat molts canvis polítics, socials, econòmics i laborals. Ens trobem en un món VUCA, volàtil, incert, complex i ambigu. L'educació que ha de sortir d'aquí també ha de ser diferent. Durant tot el curs 2021 hem patit una sèrie de circumstàncies que ens han obligat a desaprendre metodologies antigues i aprendre'n de noves per tal de trobar solucions. Ens hem adaptat, hem sabut canviar a cada moment. Amb la nova educació ens estem adaptant als reptes del futur. La nova forma d'aprendre té unes bases que figuren al nostre projecte educatiu de centre. Estem, des del 2015, desenvolupant un sistema competencial en el qual l'important és saber què s'ha après, com ha estat el procés d'aprenentatge i per a què. Quin ha estat l'objectiu? Els aprenentatges de les diferents assignatures han de ser transferibles. Es poden utilitzar en contextos diferents. Apostem per un tractament globalitzat dels continguts. D'altra banda, han de ser significatius i permanents. Perduren i no cauen en l'oblit. Tanmateix, establint connexions entre els diferents continguts claus. La tercera característica és que són productius. Permeten fer activitats que no són únicament reproductives o repetitives. En darrer terme, hauran de ser funcionals, per tal de permetre solucionar problemes de la vida quotidiana, a la qual s'hauran d'adaptar els nostres alumnes. Caldrà encabir tot aquest procés en un context real. Hi ha dues competències que són absolutament transversals. Afecten a totes les àrees de coneixement. La competència digital, tan important en el nostre món, i la competència personal i social. Aquesta competència té com a base la clau mestra d'aquest sistema competencial: aprendre a aprendre. Al llarg dels 4 anys de l'ESO, els alumnes intentaran assolir 109 competències. Aquestes seran imprescindibles per als seus estudis superiors, així com per a l'adaptació al nou món. Una altra base del nostre projecte és l'aprenentatge individualitzat. Cada alumne té un ritme propi, un color. Nosaltres, com a docents, com a orientadors d'aquest procés d'aprenentatge, hem de vetllar perquè cadascú tregui el màxim de les seves capacitats. Per fer-ho, recollirem evidències, dades, tasques i observació directa a l'aula. Posteriorment, tot això ho analitzarem en els diferents equips docents de nivell per prendre decisions que millorin el procés individual de cada alumne. El professorat disposa d'uns quaderns digitals competencials on es programen les diferents activitats en relació amb les competències. Cada activitat o tasca intenta aconseguir l'assoliment de l'alumne. Trimestralment s'avaluen les competències treballades i, com hem dit abans, arriba el moment de les decisions i de les estratègies de millora. La innovació és un altre dels reptes del nostre projecte educatiu de centre. Per adaptar-nos a una realitat saturada d'informació, hem vist la necessitat de desenvolupar un projecte de pensament crític que ajudi l'alumnat a fer-se les preguntes correctes. Un projecte coeducatiu és irrenunciable en aquests moments. En el nostre centre apostem per una igualtat i equitat reals. Ajudem el nostre alumnat a trobar referents ocults en el currículum establert. Aquests referents són veus femenines que formen part del nostre simbòlic i de la nostra genealogia. De forma voluntària, hem creat un grup de teatre reivindicatiu, el Comando Lila, que participa en projectes propis. En els diferents actes institucionals,
com són el 25 de novembre o el 8 de març. Juntament amb l'associació Mirall es fan tallers contra la violència de gènere, els estereotips o les conseqüències de l'amor romàntic. En un món cada cop més divers, canviant i connectat, formar parlants plurilingües capaços d'expressar-se en diferents llengües, en contextos comunicatius, acadèmics, personals i professionals, és un altre dels nostres objectius claus. Català, castellà, anglès, francès o alemany. L'enfocament plurilingüe indica que segons augmenta l'experiència lingüística d'un individu en el seu context cultural, aquest no manté aquestes llengües i cultures en compartiments mentals separats, sinó que mitjançant la interrelació entre les diferents llengües i cultures que coneix, desenvolupa una competència comunicativa que afavorirà la seva integració social. Nosaltres no volem ser un centre on només hi hagi transmissió de coneixements. Volem crear una veritable comunitat educativa en la qual les famílies tinguin un paper fonamental, canalitzat a través de l'AMPA, amb la participació dins el Consell Escolar o difonent activitats d'interès per les famílies. Els alumnes, que també són part d'aquesta comunitat, es reuneixen periòdicament en l'assemblea o consell d'alumnes per fer propostes de millora. A través de la pàgina web del centre i de les diverses xarxes socials es vehiculen totes les informacions més rellevants.